Després de la presentació del recurs d'inconstitucionalitat, des del Vinaraos li diem al senyor Ximo Puig que abandona la hipocresia, perquè les representacions teatrals davant del Tribunal Constitucional a lo millor aconseguixen colar-se-la eh, a qui té menys coneixement del tema. Però als que hem patit en les nostres pròpies cars i hem tingut que gestionar una crisi generada per el projecte socialista Castor, no ens fa cap gràcia que ara vinguen eh, des del Partit Socialista a riure-se'n a la nostra cara. A Ximo Puig li surt molt barato parlar del Castor a Madrid, perquè no s'atreveix a vindre a Vinaròs per a dir el que diu a la capital del país. A Vinaròs tot el món coneix perfectament qui va impulsar, promocionar, alentar, facilitar el projecte Càstor, que no és altre que el Partit Socialista, que en governava tant a Vinaròs com a Espanya. I per això, si tan clar ho té i tan en contra està el senyor Ximo Puig del projecte Castor, li animo a que tire fora del Partit Socialista a tots aquells militants que van facilitar, promocionar, publicitar o impulsar el projecte Castor. I no ho farà. No ho farà perquè se quedaria sense candidats i ell tindria que ser el primer en anar-se en cada casa, perquè durant la tramitació del Càstor, el Partit Socialista en la província de Castelló, més que socialistes, pareixien accionistes del projecte. El govern socialista, en este afany, el que va aprovar va ser una clàusula per la qual diia que funcionava o no el nou projecte Castor, l'empresa cobraria el valor de lo invertit. El govern del Partit Popular va denunciar com abusiva davant del Suprem esta clàusula i el tribunal va donar la raó a l'empresa. Per tant, l'únic que se fa ara és complir en esta resolució judicial. I el recurs d'inconstitucionalitat presentat pels socialistes en definitiva no és altra cosa que un recurs contra ells mateixos que són l'alma mater i els impulsors d'aquest fracassat projecte Càstor al nord de la província de Castelló.